Una rosa i un llibre. La rosa, símbol de la passió, de les emocions a flor de pell. I el llibre, com a font de saviesa, com a eina per combatre la ignorància. Aquests són els dos protagonistes de la Diada de Sant Jordi, que també es va celebrar de manera especial al Consell. Tots els treballadors i treballadores de la casa van compartir un moment entre llibres i roses el passat 23 d'abril. Tots ells i elles van intercanviar llibres que ells mateixos havien portat. Una lectura que, d'una manera o altra, ha deixat petjada en el lector. Més d'una vintena de llibres on triar per seguir ampliant coneixements i que serviran també per augmentar la biblioteca del Consell. La cohesió de grup i la celebració de la cultura eren l'objectiu de la jornada, un moment ideal que es va complimentar amb un esmorzar dolç, una xocolatada amb xurros, gentilesa del bar de la Marbella. Abans de finalitzar la jornada, però, els i les treballadores van marxar amb una rosa d'Èlia, la floristeria que col·labora amb el Consell.